Per assegurar que en el futur podrem continuar disposant d'un recurs tan essencial com és l'aigua, fem una rèplica digital de tota la nostra xarxa de transport i de distribució d'aigua. Creem un bessó digital que ens permet detectar més ràpidament els impactes produïts per incidents a la xarxa. Realitzem simulacions a la xarxa per poder analitzar les solucions que minimitzin l'impacte sobre el servei. Un coneixement immediat i exhaustiu de la xarxa ens permet millorar l'eficiència en la gestió i l'agilitat en la presa de decisions. Aquesta és només una de les 9 actuacions de Resona, un projecte estratègic impulsat per Aigües de Barcelona, finançat pel Ministerio para la Transición Ecológica y el Reto Demográfico a través de fons Next Generation de la Unió Europea i cofinançat per l'Àrea Metropolitana de Barcelona en coordinació amb l'Agència Catalana de l'Aigua. Fem que ressoni.